Si us sembla, ara obrim un torn de preguntes. Per qui li vulgui fer una pregunta al conseller, doncs, aprofitarem el que tenim aquí. I així m'entreno per demà, que jo a l'estat espanyol tinc por, però a les rodes de premsa amb els periodistes tindrem que demà. Ja em perdoneu els de la premsa que esteu aquí. Aquí davant, sí. Doncs s'està pensant, i fixa't que cada vegada es té més clar que els ciutadans de Catalunya tindran clar i arribarà aquell moment, fixa't que ara vindrà una mica l'estiu que fa una mica que tothom es relaxa, però quan arribi aquell moment els ciutadans de Catalunya tindran claríssimament la percepció que ja es decideix una cosa. I escolteu, a més a més els del no, si els del sí no guanyem, no nosaltres, però potser una futura generació pot provar. Els del no saben que si no guanyen, no hi ha marxa enrere. Coneixeu alguna colònia o algú que hagi deixat de pertany a Espanya que hagi demanat de tornar-hi? Coneixeu algú? Coneixeu algun estat d'aquests nous que s'ha fet a Europa que hagin demanat de tornar a la situació anterior? És a dir, Txèquia i Eslovàquia, hi ha algú que digui no tornem com abans? Eslovènia està dient no, ens vam independitzar però això no. Letònia, Lituània? Algun estat nou està demanant de tornar a la situació anterior? Els argentins, els cubans, estan demanant de, sisplau, tornar... Crec que hi ha alguns moments que ho passen malament. Per tant, com ho farem? Primer, nosaltres creiem en aquest país i en les conviccions democràtiques d'aquest país. Segon, he dit abans que no votaran els partits. I si ho diu, tots aquests que van votar Partit Popular, Ciutadans, PSC, no hi aniran. Us equivoqueu. Perquè la gent abans és demòcrata que del Partit Popular, de Ciutadans i del PP, igual que és abans demòcrata, que de Junts pel Sí, és igual que és abans demòcrata com el PDeCAT i d'Esquerra i de tots els partits i de la CUP, etc. La gent és de conviccions democràtiques. I a més l'Estat cada dia li està donant un motiu per dir, escolta, ens estem jugant la dignitat. I jo cada vegada conec més gent i alguns que eren molt refredats amb això del referèndum, de dir, escolta, hi ha un perfil de veí que m'està dient, que evidentment votaran que no, però m'està dient alcaldes d'aquests que de moment no s'han compromès a posar els locals, de, què vol dir que no es poden anar a votar? I llavors el Partit Popular jo crec que és el que més ens ajuda a fomentar la participació, de la manera que ho està fent i de la manera que ho tracta. La gent, tal com anirà, i com que veurem coses en política que no haurem vist mai, no hi haurà primer equidistància possible, i després la gent tindrà la percepció que s'hi juga la democràcia, s'hi juga la dignitat, i l'únic que se li demana a la gent és que agafi una papereta, vagi allà i a votar. I la por aquesta de les amenaces, això el 9 de novembre ja es va perdre. Per tant, ja veureu com la gent, com que abans de tot és demòcrata, fixa't, el 9 de novembre, que per això jo li dono tant de valor, es van haver-hi moltes coses que ara hi seran i que el 9 de novembre no hi va ser-hi. Però a part, allà es va dir que el 9 de novembre era una consulta per si seguíem cap aquí o no seguíem cap aquí, però no es decidia. Per això nosaltres quan l'altre dia diem, escolta, el resultat és vinculant i si guanya el sí, en dos dies, proclamació de la independència i aprovació de la transitorietat i inici del procés constituent, i si guanya el no, eleccions autonòmiques, i vostè vol eleccions autonòmiques, això que alguns de cada setmana el president li demana allà al Parlament que volen eleccions autonòmiques, però de la manera vagi a votar i que si guanya el no, l'endemà mateix hi haurà eleccions autonòmiques. Jo hi confio en els ciutadans d'aquest país amb la seva determinació democràtica. I el 1 d'octubre la gent veuràs que amb el clima que es anirà generant i que els ajudaran a que generin altres, la gent veurà que no només s'hi juga la independència de Catalunya, sinó que serà un acte d'afirmació democràtica. I com que hi haurà, a més a més, hi haurà espais, i això és el que el govern, nosaltres, des del govern, són estranys, perquè jo sempre parlava des del Parlament i ara es parla des del govern.
El govern el que tindrà és el que ha de garantir en totes les campanyes, en tot el que serà, en tots els espais, és espais pel sí i espais pel no. I no pateixis, que gent amb ganes de tenir ressò mediàtic pel no, n'hi haurà. Però sortirà gent, jo conec molta gent i sortirà gent, i per tant aquest espai mediàtic serà per ells, que diran, escolti, anem a votar i votem que no, i votem que no, i votem que no, i per tant aquí hi haurà gent, no pateixis. Fixeu-se que quan el president Mas va dir que convocava les eleccions plebiscitàries el 27 de setembre, se'n fumia i reien. Tota la campanya electoral va anar de les calamitats de si una Catalunya independent o no una Catalunya independent. Recordeu-se, no es va parlar, dic, no, nosaltres parlarem dels ambulatoris i de les escoles i dels llocs. No, els primers que es van passar el dia parlant i que si anàvem a l'espai sideral o no sé què, i l'europea i el no sé què, van ser ells, ells li van donar aquest caràcter de plebiscitari. Per tant, ja veureu com això va amb un increixendo en què ens hi jugarem i la gent per conviccions democràtiques hi anirà i votarà lliurement si vol votar que sí o votar que no. Jo abans de fer les dues preguntes que m'agradaria fer-vos, us voldria felicitar perquè penseu molt bé. No parlo de la roba, que no ho sé. No, la roba fatal. Jo vull dir que penseu molt bé l'oposició. En parleu, escolta, ho deixeu ben començat. Això vol felicitar-vos. I les demandes són, en primer lloc, com veureu el canvi del senyor Valle, Limitit, és diferent, sí. I la segona és que quan hi va haver un 9N, dies abans, l'Estat va dir no es pot fer propaganda, i llavors els esports que hi havia preparats, doncs no necessitaven el primer de segon, i es tallaven, no recordo com es feia, però no es feien. Suposo que ara faran el mateix. Aleshores, m'imagino que no se'ls farà cas. Per tant, això ja és un acte de sobirania, podríem dir. Ara ja tu comences amb el vici, ja comencem amb el vici. Serà una campanya electoral i una campanya institucional com sempre. Com sempre. I escolteu, aquestes lleis se'ls he dit de moltes maneres. Una d'elles és la desconnexió. Oi que li dius lleis de desconnexió? Doncs escolta, quan desconnectes, desconnectes. Però no fem el discurs, ells es volen portar discursos negatius. Nosaltres des del govern obeirem el Parlament de Catalunya. El tema de l'Albert Batlle, jo no he pogut parlar amb el conseller Forn, escolta, la gent té etapes a la vida, càrrecs d'aquests són de confiança, hi ha gent que hi és perquè té una grandíssima confiança en la persona que té dalt, hi ha gent que hi és perquè té una grandíssima confiança en el projecte que hi ha, són una de les circumstàncies, un no és ell sol sinó ell i la seva família, tot això s'ha de respectar, no? I per tant aquesta ha estat una decisió d'ell, ha fet una grandíssima tasca en situacions no fàcils i ja està. I de la mateixa manera que el president de la Generalitat té tot el dret a conformar en cada moment el govern, jo sempre ho dic amb la mateixa rapidesa, el president em truca dijous a 11:15 de la nit per dir si volia ser conseller i l'endemà a les 5 de la tarda era conseller. Amb la mateixa rapidesa que entro, amb la mateixa rapidesa me'n vaig. I això només depèn del president. Llavors cada conseller té dret a conformar-se al seu equip. El primer que fas, el equip que ja has preguntat si vol ser-hi, no vol ser-hi, etc. I després això és molt lliure. Per tant, fixa't que hi ha hagut un canvi de titular en el Departament d'Interior i el director general, ell ha volgut prendre la iniciativa de dir-ho d'això. Per tant, ara veureu demà els diaris com aniran. Avui. Per això, jo us deia, no ens distraiem això. És a dir, quan el Rajoy canvia els ministres et diuen impulso. Nuevo impulso al gobierno. Quan ho fa el president Puigdemont et diuen purga. Bueno, no hi caiem. Deixem-ho estar. No entrem perquè llavors ens porten allò que us deia a discutir sobre el tema de la policia. Els Mossos d'Esquadra es despleguen a partir que hi ha urnes en aquest país.
no a base de retirar urnes, a veure si ho entenem. Per tant, no entrem en el seu relat i per tant la Direcció General de la Policia és un tema que n'hi ha hagut molts directors generals que han fet molt bona feina i això cada conseller i el mateix director general escolta, és una decisió lliure i no caiguem en el seu relat. Què més? Sí, a mi em consta que a part de les campanyes dels diferents partits, i vosaltres sabeu que nosaltres a nivell de, en aquest cas, del partit demòcrata tenim allò del sí al millor país i s'està fent tot argumentari per fer arribar informació a la gent, però a més em consta que la campanya que seria el barret conjunt de totes les entitats i de l'assemblea s'ha fet i hi haurà argumentari, però jo gairebé el cas de cada persona, de cada situació, per contestar tots aquells i sí, etc. Vostè ha dit una cosa que quan jo deia allò del per no allargar molt el de poder viure millor, dir, escolta, nosaltres malgrat totes aquestes pegues de l'Estat, som enormement un país de referència. És a dir, els diaris internacionals, els de debò, els bons, diuen que Catalunya és la regió europea, es parla econòmicament en termes de regió, més interessant per inversió productiva, no especulativa, productiva, del pal 2017 al 2018. L'altre dia al Parlament, el president li preguntava si el procés espantava l'economia. Totes les dades són favorables. Què us haig de dir aquí, la inversió que ara ha vingut, que no és de calderilla, tota la inversió del Hard Rock, que això ens situarà a nivell mundial doncs, com un destí d'això. Tenim el port més important de la Mediterrània, en competència amb el de Rotterdam, que està allà dalt, i per tant no podem dir que és el port més important d'Europa, però 50-50, i el port de Tarragona, som el 25% de les exportacions de l'Estat espanyol, som gairebé el 20% de la seva riquesa, etc. Per tant, escolta, la nostra activitat econòmica, imagineu-se que sense anar amb aquesta motxilla poguéssim decidir per nosaltres mateixos i poguéssim adaptar. El tema de les pensions, el conseller Mascolell va fer un estudi amb dades de l'Estat espanyol que ningú li ha desmentit dels últims 15 anys. Per què els últims 15 anys? Els últims 15 anys perquè hi ha hagut anys de molta bonança i d'una crisi econòmica brutal. I per tant, quan fas estudis d'aquests per veure viabilitat de coses, el que et demanen és que ho facis en 10, 12, 15 anys. La diferència entre el que cotitzem els catalans i el que cobren els pensionistes catalans. No? Doncs la diferència en aquest cas del que cotitzem els catalans amb el que cobren els pensionistes catalans és un saldo positiu, és a dir, sobrant, de 25.000 milions d'euros. Que això pot servir o per guardar-ho per si va més mal dades o per millorar les pensions, evidentment.
La mateixa operació feta a l'estat espanyol aquests 15 anys, la diferència entre el que cotitzen els ciutadans espanyols i el que cobren els pensionistes espanyols, és un dèficit de 80.000 milions d'euros. Per tant, a la gent de la meva generació, si no volem fer que ens facin treballar per cobrar una pensió fins als 92 anys al que hi arribi, ens convé ser independents. Segona cosa, el de les pensions. El de les pensions és un dret personal, no és un dret territorial. No? Qualsevol de vostès que hi ha aquí i que veig bastants que cobren pensió, si diuen, mira, jo, l'Ajuntament ho fa molt bé, Riudoms està molt bé, però decideixo, me'n vaig a viure a un altre lloc, i no estem parlant d'anar a Reus, sinó que me'n vaig a viure, no sé si entre la Patagònia o Alaska, me'n vaig a viure allà. Si esteu a la Patagònia o a Alaska, a final de mes, hi ha una entitat financera que us donarà ni la seva pensió. Perquè és un dret personal. Us ho heu guanyat vosaltres que heu cotitzat. No està en funció de que cobren en funció dels catalans, si esteu aquí o esteu allà. Quanta gent que va treballar a Alemanya en el seu moment rep una part de pensió, ara vivint aquí, no sé si aquí coneixeu algú, però sobretot per les comarques gironines, era molt habitual que molta gent hagués treballat a l'altre costat i per tant treballaven a l'estat francès i per tant ara cobra la pensió. És un dret personal. Això ha començat a dir-ho primer que no podia mantenir les pensions. Ja van callar. Després, en el sentit que era insostenible, van callar, però van callar perquè és que tal com és el sistema espanyol de pensions, només pel fet que aquí hi ha molta més activitat econòmica, doncs per una regla de tres ja això surt. I després, doncs, pel que us deia, no? Perquè és aquest dret personal que ells no poden deixar de pagar això. Molta gent es mou i per tant la gent va cobrar sempre la pensió perquè vosaltres heu treballat, heu pencat, heu cotitzat i aquest dret el teniu. I des d'una vegada se'ls hi passés pel cap doncs, deixar de pagar pel fet de que ha guanyat el sí, si sapigueu que evidentment nosaltres tampoc som ingenus i estan tots els escenaris previstos. Però aquest de les pensions, que és que Europa els fumaria escales avall perquè vosaltres penseu que sobre de tot, però sobretot també som ciutadans europeus. Som ciutadans europeus. És a dir, des del Tractat de Maastricht som ciutadans europeus, que això ens garanteix una sèrie de drets, de deures, de drets també. Val? I per tant aquest és un discurs molt No feu posar un qualificatiu dolent perquè entraria en el seu joc, però jugar amb això doncs són aquelles armes polítiques no convencionals de la mentida. Però aquest tema l'explicarem i el tornarem a explicar doncs, perquè si a algú de vosaltres li interessa que el vostre fill cobri pensió, ja veieu com ara, a més, l'estat espanyol continueja amb les pensions i fa inversions per aquí, agafa diners del sac de les d'això, després en falta, que demana un crèdit, doncs ens urgeix ser independent. Jo sempre dic que la gent que són pensionistes ara, guanya el seu guany o no, la teniu garantida. Jo deia això fins ara i ho vull seguir dient, però la següent generació, ja no dic la que falta per arribar a mi, o som independents o és un tema de faves comptades. I per tant diran, sí, vostè cobrarà pensió, però haurà de treballar fins als 86 anys laborals i no sé si arribarem als 80 jo, perquè tinc un mal vici més com a altre. Per tant, té tota la raó amb això que ho hem d'explicar molt més, hi haurà explicació, hi haurà fulletons i el que deia el boca a boca, el que no jo dic el boca orella, sempre parets, però bueno, no és el boca, però el boca orella, d'això funcionarà perquè informació durarà moltíssim. És a dir, jo crec que la gent quedarà farfarada d'informació per votar el sí. Què més? Allà baix de tot. No sé si sentirem. Sí. Jo la meva preocupació, que vostè acaba de dir, som ciutadans europeus. Europa, com ho tenim aquest assumpte? Ens apoia, no ens apoia, perquè se'n senten de tots els colors. Clar, amb les pressions que té el govern espanyol, trobo que ens deixen una mica de la mà de Déu, no? Estem dintre nosaltres també. Si ens tracten injustament, ens haurien de defensar també. Els tribunals europeus, Estrasburg, el que sigui. I en canvi, tothom calla. Callen, de la mateixa manera que fixa't que amb el referèndum d'Escòcia van callar a Europa. Per què? Doncs perquè el que no farà és mullar-se abans de saber el resultat. Ja, s'han de que jo em posarem una cosa i llavors
fixa't que quan surt a fer unes declaracions surt una altra per una contradeclaració, i sempre van jugant. Llavors, en funció de... Recordeu-vos que inclús va haver aquella falsificació d'aquella resposta, que una resposta en anglès de dues línies resulta que la traducció a l'espanyol és en sis línies, no? Dius, home, és, com a mínim, és curiós, no? Vull dir, no cal ser filòleg anglès per dir que hi ha alguna cosa que no quadra. Escolteu, fins al 2 d'octubre Europa no es pronunciarà. Pot ser que hi hagi líders que, ja sabeu com baixa la pressió internacional, que es posicionin en contra 3 o 4 dies abans de votar, posem-hi de cap. El senyor Margallo potser ja ha gastat tots els pernils i els favors que va haver de regalar perquè la gent digués coses. Però fixeu-vos, sembla que era el cas de Letònia, dos dies abans que proclamés la independència, etc., que hi hagués tot el de la independència, van sortir en François Mitterrand i el Helmut Kohl dient que allò que anaven a fer era una bestiesa, que això anava de països grans, no de països petits. Al cap d'un mes o dos, tant el Mitterrand com el Helmut Kohl van ser els primers a reconèixer el nou estat. La diplomàcia va per interessos. I per tant, el que no faran és mullar-se a favor d'una cosa si no saben quin resultat hi haurà i com anirà. Això és la primera cosa. Segona, perquè el reconeixement sigui més ràpid i més incontestable, com més gent vagi a votar i més guanya el sí, més fàcil serà tot. Que no ens hàgim de passar dos dies comptant números, etc., si n'hi ha prou, si no n'hi ha prou, etc. Aquesta és la segona cosa. I tercera, tal com està Europa, vostè creu que deixarà, dirà, fora Catalunya i em quedo amb una Espanya sense el 20% menys del producte de la seva riquesa, sense el tant per cent de la seva activitat econòmica? Una altra Grècia vol... Jo crec que no, perquè Catalunya és aportadora net de recursos a Europa. Europa, Finlàndia la porta així. I Finlàndia, per la seva dimensió geogràfica, però sobretot demogràfica, econòmica, etc., és molt similar a Catalunya. I la porten així, perquè fixa't que Noruega no hi és. Però la porten així perquè és aportadora neta de recursos. La cuiden així, i això és el mal. Catalunya, que diguem-ne és de les regions amb més activitat econòmica al sud d'Europa, jo sempre dic el mateix. Qui ens vindrà primer a demanar que seguim a Europa és l'estat espanyol, Ells sí que han de fer. No sé per què nosaltres ens passem el dia fent números si els números els han de fer ells. És a dir, el dia que siguem independents, qui ha de fer els números són ells. El que passa, que es van dient aquelles mentides que s'ho van creient ells mateixos, s'arriben a creure unes coses. Jo sempre poso, exemple, una entrevista que em van fer amb una ràdio, i potser alguns de vosaltres ja m'ho heu sentit, amb una ràdio d'aquestes, evidentment, rabiosament contràries al procés, una emissora per tot Espanya, i em pregunten, però a ustedes no les da miedo quedar aislados? I jo dic, aislados? I ustedes por dónde van a salir? És que ens fan creure que estem en un racó d'això. L'aposta contínua pel corredor mediterrani, per l'eix mediterrani d'Europa, i Europa, igual que hi ha estudis sociològics que tenim a Catalunya i a l'estat, Europa també els deu tenir i els té. La seva aposta directa, creieu que si hi hagués el risc de dies que els farem fora hi apostarien tant? El que no hi aposta és l'estat espanyol, no? Per tant, Europa què farà? Europa trobarà una decisió política. Perquè si llegeixes els tractats de la Unió Europea pots entendre moltes coses, moltes d'elles, evidentment, no favorables a que estigui cantat que ens han d'acollir. Però Europa trobarà una sortida política. Perquè nosaltres processos d'adaptació a la directiva europea no ens calen. La tenim adaptada i, a més a més, Catalunya es destaca per ser anar més enllà, moltes vegades, del que toca. En cas de l'estat espanyol, això, clar, aquí no arriba amb els diaris, però l'estat espanyol, l'últim informe que ha fet la Unió Europea és dir que és l'estat que incompleix més, l'estat espanyol, la normativa de les directives europees. Això, el Ramon Tremosa no para de fer preguntes en aquest sentit i de fer-ne difusió, no? A Europa, quan va haver-hi allò d'Alemanya, i el que nosaltres farem, allò que us deia el tsunami, aquell és molt similar al mur de Berlín, Recordeu-vos que el mur de Berlín, i si no recupereu les imatges perquè són fantàstiques, perquè es va fer de manera pacífica, de manera... Quan la gent diu prou, o diu endavant, el mur de Berlín
no estava protegit per un tribunal constitucional i una fiscalia d'aquestes a les ordres de la Moncloa. No, estava protegit per filats, estava protegit per pedreguetes, estava protegit per tancs. Era trencar un règim, era trencar allò, tal com estava el món dividit. Quan la gent pacífica i massíficament va dir prou, va saltar, I què va fer Europa? Va trobar una solució política immediata i la reunificació va anar a això. I amb Escòcia, Escòcia no es va mullar, perquè imagina que s'arriben a mullar i s'empipen amb el Regne Unit i després va guanyar el no. Que per cert, va guanyar el no perquè també vivien els mateixos d'ara, va guanyar el no que els van dir voteu que no perquè si voteu que sí la independència us quedareu fora d'Europa. I s'han quedat sense la independència i fora d'Europa. Vol dir que no ens deixem distreure perquè a veure que no ens passi a nosaltres que, i l'Estat, si guanya o no, no quedarà impassible. Ja els coneixem com som. No? Per tant, Europa es definirà el 2 d'octubre. Nosaltres la feina que estem fent ara, perquè molta gent diu quins ens reconeixerà, el que estem fent ara el conseller Romeva, el president, el vicepresident, és el que en diem una feina de coneixement. És a dir, que ens coneguin el per què ho fem, i el com ho fem i el per què ho volem, val? De coneixement. Perquè suposo que teniu clar que si arriba a ser per la diplomàcia espanyola, si ens han de conèixer ho portem... Bueno, el seu episodi és de ridícul, increïble. Ara qualsevol, el dia m'explicava que uns alcaldes de Catalunya, no sé si algun d'aquí van anar a Israel per conèixer unes experiències, etc. La persecució de l'ambaixada eren alcaldes que anaven amb un tema de temes municipals i d'experiències municipals, bueno, implantant-se a la porta, se't planten a l'hora de dinar, se't planten allà, bueno, una persecució, un ridícul, que ens ajuda molt. Perquè clar, els d'altre lloc diuen, bueno, i aquest senyor? No, i diuen, no, jo estic aquí perquè sóc el de l'ambaixada, que els vagilo. Que els vagila? Diu, sí, perquè vostè no pot signar cap conveni amb ells. Ah, jo no puc signar conveni, no pot signar cap conveni amb ells. Amb la Càmera de Comerç sí, no? Amb la Pimec sí, amb el Barça sí, però amb el govern municipal o amb el govern de la Generalitat no. I aquest senyor la targeta li posa això però no es diu això, és que és d'un ridícul espantós. Per tant, ens estan ajudant. El descrèdit de l'Estat espanyol fora d'aquí és molt clar, però nosaltres a la nostra i nosaltres anar-ho fent, i com més que ho fem i com més massiu sigui, el tema internacional serà per decantació. Serà per decantació. Tot i que sapiguem que la diplomàcia internacional és un joc d'interessos. Tothom mira jo, reconeixent aquests, que hi guanyo. Però vosaltres creieu com una inversió com la que s'ha promès aquí al Camp de Tarragona, no hi ha càlculs d'aquests? No, és que hi perdirem 2.000 milions d'euros. Farem el centre nostre de referència al món de Navarro, o farem aquí a Catalunya. Clar, és que ells estaven dient oi, les empreses marxen de Catalunya, no sé què, ho van dient i s'ho van creient, però quan surten les dades som els que més rebem amb inversió estrangera, els que més exportem, i faltava ja la cirereta allò per acabar els d'animar de la inversió que s'ha fet aquí al Hard Rock, que ara no havia dit tants noms, però ara ja està definitiu. Doncs per això que nosaltres fem-ho bé nosaltres, fem-ho bé nosaltres, i com més ho fem, tot l'altre ja anirà per la captació. I això és el que us deia, només depèn de nosaltres, perquè quan parles de referèndum i de democràcia, l'element bàsic és la gent. Si anem o no anem. Què més? Sí.
mesos i que n'hi hagin preparat. Perquè un dels llocs que tinc és per gent que ho fa. Hi ha moltes coses industrials, que tenen que hi hagi industrials, tècnics, fundadors, etc. Tot bé, allà, som aquí. Si no hi ha una cosa, i sempre ens abandonarà. Sí, sí. No, de gent d'opinió n'hi ha de tot, però per exemple l'altre dia també va aparèixer que el 80% de les multinacionals japoneses estan a Catalunya. I l'estat espanyol va firmar un conveni perquè no pogués haver-hi un vol directe Barcelona-Tòquio, sinó que havia de passar per Madrid. Són aquelles coses, que és una ajuda darrere de l'altre. I després, escolteu, si hi ha un món que té superat el de les fronteres és el de les multinacionals, eh? I el de les entitats financeres, eh? Vull dir que tot això, em sembla dir, escolti, nosaltres el problema és seguretat, per tant, el que volem tal, però escolti, això és una decisió de vostès i hem vingut a Catalunya per molts factors, molts dels que deia vostè, i perquè aquí temes d'innovació, etc., doncs som molt contents. Fixeu-vos que la Unió Europea, les subvencions que dona en temes de recerca i d'innovació, que no té en compte els criteris de població ni els criteris territorials, sinó que té en compte els projectes que es presenten, el 65% dels diners que dona Europa a l'estat espanyol per aquests projectes venen a Catalunya. El 65%, som el 16% de població, som el 16%, no? Aleshores, si la gent ve aquí, és per una cosa, i com la SEAT, que diguem és l'empresa de referència, anuncia més inversió, doncs és perquè confia en aquest país. Totes les dades, de veritat, que l'altre dia fèiem la pregunta al president del Parlament, indiquen que no és que el procés espanti l'economia, no, no, és que està anant, la casualitat en el temps, està anant totes les dades positives millor. Ara el que hem d'aconseguir és que aquestes dades positives econòmiques es tradueixin en sous dignes i contractes dignes. Perquè sí que les dades econòmiques i la contractació està pujant, però no amb el nivell d'allò que diem sous dignes i contractes dignes, que és el que volem. Però bueno, primer ha d'haver-hi recuperació, que ja hi és. I per tant, l'informe del BBVA, sembla que l'altre dia deia que en els propers 3-4 anys Catalunya ja es podia començar a situar una taxa d'atur del 9%. I amb més de 200.000 llocs de treball nous creats. Per tant, les dades són positives. Per tant, escolta, els números i què l'han de fer els altres, no nosaltres, no? Fixeu-vos, si depenguéssim de nosaltres, el bé que podíem arribar a viure molts temes que ara no podem, no podem decidir. Què, ho deixem aquí? Eh? Oh.